El 6 de juny de 1927, totes les grans autoritats de Barcelona estaven reunides aquí. A les 12 menys quart del matí va arribar el general Primo de Rivera, que en aquell moment ja era el dictador, per fer una inauguració d'aquests xalets. En un principi eren 42 habitatges de planta i pis amb jardí, però ara només es conserven exactament com eren les 21 cases que donen al passatge del tinent Costa, militar impulsor de la cooperativa de cases barates per a aquest col·lectiu. Es van construir en el marc de la llei de cases barates del 1911 i es van establir al Guinardó per la proximitat amb les casernes del príncep de Girona i les possibilitats de transport. Aquests terrenys eren uns bons terrenys perquè quedaven a vora del passeig Maragall, per on passava el tramvia d'Horta, cosa que oferia a la gent que vingués a viure aquí una possibilitat de comunicar-se relativament fàcilment cap al centre de Barcelona. El conjunt està protegit pel catàleg de patrimoni i encara es conserven elements originals. Que és aquesta reixa de les finestres amb aquestes volutes que fan els ferros dalt de tot i que eren elements molt ben fets en forja que es conserven perfectament. No va ser l'única promoció de cases paramilitars de la zona. També n'hi ha exemples al carrer de Torre Vélez i a la travessera de Gràcia, però sí la que millor s'ha conservat amb els anys. Les de Sant Pau, on hi ha